1980, donde Daniel Montesinos, Vicente Navarro y Marco Antonio Montesinos, acompañados por Hernano Rillegans de Petrer, tocando el pasacalle de mediodía, y de la que fueron testigos las personas que aparecen en la fotografía. Aquel día es el actual mestre y director de la Colla El Terròs, Eliseu García Ripoll. Más importante de la comunidad valenciana. Ya en las fiestas de la Mare de Déu del Remei se sumaron a la formación Amador Poveda, Eliseo Mira, Toni Navarro y Eliseu García. Aunque no queríamos perder el significado de esos 40 años caminando juntos, lo importante es que han sido para esta colla. En este concierto extraordinario queremos hacer un recorrido por la historia y evolución de la colla El Terròs a lo largo de los años, interpretando las obras más significativas y relevantes. Thank you.
musical Tresors, que escoltarem a continuació, va ser escrita pel compositor pedrerí David Valera a l'estiu del 2021 i està dedicada a la colla Alter Ros amb motiu del 40 aniversari. A més, va ser guardonada amb el segon premi al segon concurs de composició per a colla de dolçainers i percussió de la Federació Valenciana de Folklore. Però primer de tot, anem a cridar a tots els integrants de la colla Alter Ros que per primera vegada, a mode d'estrena, van a interpretar aquesta peça. Anem a rebre amb un fort aplaudiment a les persones que ens faran gaudir d'aquesta, comptant entre ells al seu compositor, el pedrerí David Valera, que a més tocarà la tarota en aquesta ocasió. Endavant, companys. Thank you.
Manuel Anton Maestre, conegut com el Sagenio, el qual avui no pot estar per motius personals, però pròximament li farem arribar aquest premi para de pot. I Xavi Amorós Benavent, conegut també com Xavi el Pinocero. Demanem la presència a Pablo Justamante Bellot. Y es todo un orgullo pertenecer a esta familia. Y yo es que, bueno, empecé a hablar de las Cuevas del Castillo y bueno, allí es donde empecé. Y yo creo que se lo dedico a la colla, porque son ellos los que nos aguantan, somos nosotros cuando contamos unos a otros. Es poder pertenecer a esta familia. Así que muchas gracias. Que han recolzat el nostre col·lectiu i a la música tradicional, i que són la Federació Valenciana de Dolçainers i Tabaleters, que en aquest acte està representada pel seu president, Juanjo Trilles Font. I l'excel·lentíssim Ajuntament de Petrer, representada per la seva alcaldessa, Irene Navarro Díaz, i el regidor de Cultura, Fernando Portillo Esteve. Farem 25 anys i vosaltres formeu part d'aquelles 18 colles que el 27 de setembre de 1997 signareu l'acte de Constitució en la que hi havia una persona, un tal Pere Josep Valera i Martínez. Els Varela estan per tots els puestos. Aquests 40 més 2 anys a la vostra colla hem estat un bon grapat d'anys junts, fent escola, fent aplecs, els anys 2000 i 2015, recordant aquest darrer el 25 aniversari d'aquell famós aplec de 1990, treballant perquè aquest instrument tan tradicional ocupa allò que li pertoca. No de vegades comença així d'aixina la primera collita de mestres ja al Conservatori de València, Joaquim Rodrigo, i tenim estudis professionals a tot arreu del país, la dolçaina i el tabal, instruments fonamentals per entendre la música tradicional valenciana. Gràcies, amics, i bona nit a tots. Hace 40 más 2 años, el patrimonio de Petrer, tenemos la gran suerte de tenerlos entre nosotros. Desde la obra social de Caixa Petrer, queremos agradeceros este detalle y sinceramente seguir creciendo, disfrutando y dándonos estas alegrías. Muchas gracias, colla. Porque
Me fui muchísimos años atrás y si busco en mi memoria, creo que no tengo ni un solo de recuerdo de mi infancia en el cual, cuando arribaba en festes, no estiguera la colla de tabaletes y dolçainers del Terrós. Por eso yo creo que es lo importante y lo que hace grande a esta colla, que al final es la colla de dolçainers y tabaletes. Yo tengo que daros y felicitaros por este 40 más 2 aniversario, que estoy convencida que serán los primeros de muchos, muchos, muchos más, porque en Petrer estamos convencidos que la cultura es un pilar fundamental para seguir avanzando. Y la colla es fiesta, la colla es tradición, pero la colla sobre todo es cultura. Así que de verdad que muchísimas felicidades, enhorabuena y a seguir cumpliendo y a seguir sonando. Thank you.
València. Jaume tenia 30 anys, 8 mesos i 7 dies. Era rei d'Aragó, Mallorca i València, comte de Barcelona, senyor de Montpellier i d'altres terres occitanes.